El Servei d'Habitatge del Consell Comarcal de l'Alt Penedès presenta Habitatge en un minut. Fins al 5 d'abril està oberta la nova convocatòria de la subvenció de lloguer jove 2023. Cal que tinguis entre 18 i 35 anys en el moment de fer la sol·licitud. Que la teva renda de lloguer no sobrepassi el màxim establert de 650 euros mensuals si és un habitatge i 350 mensuals si és una habitació. En el cas de famílies monoparentals, famílies nombroses o amb discapacitat amb barem de mobilitat, el màxim serà 900 euros mensuals. Requisits. Cal ser el titular del contracte de lloguer. Cal estar empadronat a l'habitatge, s'ha de pagar el rebut per banc o per finques i s'ha d'estar al dia de les rendes de lloguer. Més informació a la nostra web www.ccapenedès.cat/habitatge. Recorda, del 23 de març al 5 d'abril del 2023.